el Salamonís 99 va perdre per 1-2 contra el Salou B. El partit va estar marcat per la falta d'encert dels entrenats per Juanjo Amigo en els últims metres. Hola, bona tarda. El partit d'avui jo crec que ha sigut un partit on hem portat tot el pes del joc, hem generat moltíssim, moltes ocasions, hem sigut superiors, però, i no és el primer dia, estem tenint moltes ocasions i tenim una falta de gol o falta de materialització de les jugades que ens penalitza molt i bueno, trobem el resultat, que és un resultat curt. Durant la primera meitat els dos equips van gaudir de poques oportunitats de gol. Tots dos van jugar millor en defensa que en atac. El Molins no va encertar en els últims metres i, en canvi, el Salou va marcar en la primera ocasió clar. Emili Utrera va superar amb la puntera a Eric Milà. Sense temps de reacció, Arín Gavilán va fer el 0-2 de penal després d'unes mans d'Ivan Rodríguez. Abans d'arribar al descans, els molinencs van retallar distàncies a la sortida d'un servei de cantonada. Víctor de l'Olmo va aprofitar una assistència de David García, que molt Murri va treure ràpidament. Sí, sempre el mèrit és també l'equip rival del seu mèrit, clar, està claríssim. El seu porter ha parat moltíssim, però jo crec que si mirem les estadístiques hem xutat molt i hem tingut ocasions que per no finalitzar dalt o per no fer-ho amb més qualitat no hem pogut ficar-les dins. En la segona meitat va emergir la figura d'un home, Mateu Matamoros, el porter del Salou, que té experiència amb el primer equip de segona B. Ho va aturar tot, deixant en estèrils les múltiples oportunitats del Molins 99. Els jugadors locals es van veure impotents, i és que no és la primera vegada que, tenint moltes ocasions, no les materialitzen en gol. Ni jugant amb porter jugador, els entrenats per Juanjo Amigo van poder fer el gol de l'empat, i el maig va acabar amb derrota a casa. Mira, al final, el tema de finalització, hi ha una part que és tècnica, està clar, i una altra part que és mental. Quan la pilota no entra, pots entrar en una espiral negativa que costa sortir, però l'important és generar ocasions i l'estem generant. El problema seria si no generéssim. La pròxima jornada, el Molins 99 visita la pista del Sant Sadurní.